Avui comença aquí una nova etapa de lluita de la gent de les Terres de l'Ebre contra el pla ideològic plantejat pel govern del Partit Popular i el ministre Arias Cañete, que és el liquidador del Delta de l'Ebre. La plataforma en defensa de l'Ebre vol recuperar l'esperit de lluita de l'any 2000. Divendres, poques hores després que el Consell de Ministres aprovés el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, el moviment social endegava la maquinària en un acte a Amposta. Abans, un centenar de persones sortien al carrer amb pancartes on es podia llegir el lema «Bancs d'aigua, igual a transvasaments». Sota el crit unànime de Los Riu és vida, no al transvasament, membres de la plataforma i una àmplia representació de dirigents polítics territorials van participar d'aquesta primera mostra de rebuig al pla. La pròxima serà aquest mateix mes. Durant les pròximes setmanes, durant este mes de març, convocarem una primera manifestació a les Terres de l'Ebre. Exactament quan i el lloc ja vos ho direm, no ho tenim encara definit, però serà el primer acte que farem així una mica potent i a partir d'aquí continuarem. Per la seva banda, Manolo Tomàs alertava que més enllà de la lluita social, també començarà la lluita jurídica per combatre el pla tant als tribunals espanyols com a la justícia europea.